La nova llei catalana de comerç atorga llibertat als botiguers per establir els períodes de rebaixes i l'horari d'obertura dels establiments. L'Escodi explica els avantatges i inconvenients de la norma. Bona nit. L'Atlètic Terrassa debuta a Europa aquest dissabte. L'equip de Can Sales disputa la primera ronda de la màxima competició europea de clubs que té lloc a Irlanda. El Dinamo, que Sant Rus, és el primer rival. La temporada gastronòmica arrenca per cinquè any consecutiu amb l'embarcat la ruta de tapes de tardor. Fins a 32 establiments oferiran un tastet i un quinto per dos euros i mig. Una fotografia de Minyons es fa viral per un petó. L'autora és Mireia Comas i capta el moment en què dos castellers es besen just després de descarregar el primer castell de Déu a les festes de la Mercè. La nova llei catalana de comerç atorga llibertat als botiguers per establir els períodes de rebaixes i l'horari d'obertura dels establiments. L'Escola Superior de Comerç i Distribució explica els avantatges i inconvenients de la norma que s'ha d'aprovar a finals d'any. A finals d'any, el govern català preveu aprovar una nova llei catalana de comerç que eliminarà les rebaixes, tal com fins ara les teníem enteses. El període de descomptes no començarà en una data fixa, com el 7 de gener o l'1 de juliol, sinó que deixarà que siguin els comerços els que decideixin quan apliquen les promocions. Així doncs, fer diversos períodes de rebaixes o no fer-ne cap serà decisió del comerciant. D'aquesta manera, la nova llei s'adapta als canvis que ha experimentat el comerç els darrers anys amb la irrupció de les compres en línia. L'efecte contraproduent és que aquell moment en què hi havia molta gent que estava pendent d'anar a fer compres perquè estava esperant que vinguessin les rebaixes, doncs aquest moment es dilueix. I, i llavors doncs, bueno, no, no hi ha aquest efecte crida que, que té doncs, el fet de que molta gent llavors surti bé amb què troba de, de novetat. La llibertat que cada comerç apliqui les seves rebaixes comporta una pregunta, que també pot ser un problema. Quan començar? Tothom s'estava esperant, intentant fer-les en el moment formal en què estava previst començar-les, però a la que hi havia algun competidor o algun veí que les començava, amb efecte domino, veies aparèixer els cartells de rebaix. Llavors, aquest estar aquest pendent de dir en quin moment em convé fer-les, doncs això complica la gestió dels comerciants. La nova llei catalana de comerç també amplia les hores d'obertura dels comerços de 72 hores a 75 hores setmanals. Tot i l'ampliació, la llei catalana encara queda molt lluny del màxim permès per la llei espanyola, que és de 90 hores setmanals. D'altra banda, es mantenen els 10 festius d'obertura, 8 fixats per la Generalitat i 2 pels ajuntaments. La patronal SECOT ha rebut positivament aquests canvis, ja que ha dit permetrà noves fórmules de comerç i nous models comercials. Les obres del futur parc comercial Terrassa Plaça permeten el soterrament d'una línia d'alta tensió en un tram de l'Avinguda del Vallès. La promotora del projecte i Endesa han signat un conveni per començar a retirar les torres de la llum. Les obres del futur parc comercial Terrassa Plaça permetran el soterrament de la línia d'alta tensió de l'Avinguda del Vallès. La promotora del projecte, City Grove, ha signat un conveni amb Endesa per tal d'encarregar-se de retirar la torre d'alta tensió entre la parcel·la del centre comercial i l'avinguda. El conveni contempla la cessió del projecte, els permisos i totes les instal·lacions de xarxes executades a l'Avinguda del Vallès, amb l'objectiu que la promotora realitzi el soterrament de la línia. Les obres del parc comercial, que porta a terme l'empresa catalana BOPI4, es van iniciar a finals de juliol. Des d'aleshores ja s'han completat pràcticament la fase de moviments de terres i la cimentació, que culminaran durant el mes de novembre. Paral·lelament, s'ha començat a executar els treballs de drenatge dels terrenys i la construcció de la xarxa de sanejament. A finals d'aquest mes està previst que s'iniciï la fase de l'estructura del futur parc comercial. Terrassa Plaça, que vol servir d'element dinamitzador, especialment a la seva àrea més pròxima, entre els barris de Montserrat, Torressana, Vilardell i Can Anglada, urbanitzarà uns 30.000 metres quadrats i donarà feina a més d'un miler de persones amb la previsió d'inaugurar-se a la tardor del 2017. El parc, totalment obert, podrà comptar amb 14 locals comercials, entre els quals hi haurà les firmes Mercadona, Bricomart, Max Colchon, de productes per mascotes Kiboko i la de material esportiu Sprinter. Per facilitar la mobilitat a la zona, Terrassa Plaça comptarà amb més d'un miler de places d'aparcament per cotxes, a més de reforçar-se l'accés amb una nova línia d'autobús i amb un aparcament per a 70 bicicletes, segons han anunciat els promotors. Els treballadors del sector del telemàrqueting s'han tornat a manifestar aquest dijous en contra del bloqueig del conveni laboral. A Terrassa, els treballadors d'Emergia, prop de mig miler, s'han sumat a la vaga de 24 hores convocada a nivell estatal. Els treballadors del sector del telemàrqueting es manifesten per tercera setmana consecutiva pel bloqueig del conveni laboral. A Terrassa, els treballadors d'Amèrgia, amb 450 empleats, s'han sumat aquest dijous a la vaga de 24 hores convocada a nivell estatal i secundada pels sindicats CGT, Comissions Obreres, UGT i COS. Les negociacions pel no conveni estan aturades des de finals de 2014. Els motius són perquè, primer de tot, des de llavors tenim el sou congelat eh, i, en segon lloc, ens trobem amb amb condicions que ens volen, doncs, tirar enrere, com per exemple, tenim 35 hores de de metges, eh, i ens les volen treure. L'objectiu de les vagues és que la patronal s'assegui se amb els sindicats a negociar i desbloquegi la situació. Ens trobem en aquesta situació de bloqueig, eh, des de fa dos anys i reivindiquem, ja portem dues setmanes fent-ho i aquesta és una vaga de 24 hores, és un avís a la patronal que hem de seure i hem de negociar, però no negociarem amb el que ja tenim directament. Segons els sindicats, la trobada d'aquest dijous ha tingut un seguiment de més del 60%. A més, també denuncien pressions de l'empresa als treballadors que s'acunden la vaga. El proper 28 d'octubre tindrà lloc a Terrassa una altra jornada de protesta. El jurat de la 22a edició del reconeixement s'acot al progrés empresarial, s'han reunit per deliberar. El seu veredicte es farà públic demà. Els guardons es lliuraran en el transcurs de la celebració de la 22a nit de l'empresari que enguany porta el lema Revolució, transformem idees. Serà el proper 20 d'octubre a l'Auditori de Barcelona. L'objectiu principal d'aquests premis és el de distingir d'una manera pública i notòria l'esforç, la constància i la capacitat d'adaptació i superació diària de les empreses, les institucions i les persones que les formen, alhora que premien la seva contribució al desenvolupament econòmic i empresarial del país. Ciutadans demana que es congelin els impostos i les taxes i es multipliquin per dos les inversions al 2017. El govern municipal presentarà dilluns la seva proposta d'ordenances fiscals i pressupostos, però el partit taronja ha volgut explicar primer la seva postura. El govern presentarà dilluns als grups de l'oposició la seva proposta d'ordenances fiscals i pressupostos per l'any que ve. Ciutadans ha volgut fer públic el seu plantejament abans d'aquesta reunió extraordinària que afronten amb optimisme i caràcter constructiu. Des del partit asseguren que seran coherents amb el que van demanar l'any passat. Pel que fa a les ordenances, exigiran el manteniment de la pressió fiscal, per tant, la congelació d'impostos i taxes a nivell general davant de la complicada situació econòmica actual. I sobre els pressupostos, fixen tres prioritats irrenunciables, la creació d'ocupació, la neteja i el reequilibri territorial. Queremos empujar al equipo de gobierno para que se tome en serio el reequilibrio territorial y poner un plan, eh, poner en marcha un plan de barrios, eh, que se puede llamar plan de barrios o plan de distritos, eh, en el cual, pues, eh, de una manera efectiva, a medio y largo plazo, podamos volver a poner eh, en valor muchos barrios que, que hasta la fecha, por distintas circunstancias, han sido tratados como si fueran barrios de segunda. En el primer cas apunten a una major coordinació de tots els agents per reduir les xifres de l'atur a la ciutat. En el segon detallen que cal un milió d'euros per ampliar la flota de recollida lateral a Equip. I finalment proposen un pla a dos mandats vista a camí entre un pla de barris i un d'UCI que no depengui de subvencions d'altres administracions per posar en valor les zones de Terrassa on manca inversió social i urbanística. Per tot plegat, una de les peticions de Ciutadans al govern és que dobli el capítol d'inversions del pressupost municipal per al 2017. La façana de l'Ajuntament es va il·luminar ahir al vespre amb els colors blau i taronja. El consistori s'assumava així a la iniciativa promoguda per la Confederació Espace per commemorar el Dia Mundial de les Persones amb Paràlisi Cerebral. La façana de l'Ajuntament de Terrassa s'ha il·luminat aquest dimecres amb els colors blau i taronja per commemorar el Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral. El consistori local s'ha sumat d'aquesta forma a la iniciativa promoguda per la Confederació Espace, de la qual en forma part l'entitat Agarenca Prodis. En un acte presidit per la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís, representants d'Espace i usuaris de Prodis, ha llegit conjuntament un manifest per destacar la rellevància de la funció rehabilitadora de les famílies. Les famílies de les persones amb paràlisi cerebral són les que han de suportar doncs, una mica totes les dificultats que suposen aquesta discapacitat i d'alguna manera doncs, avui amb aquest manifest es volia reconèixer la tasca que fan aquestes famílies i d'alguna manera també reivindicar i pressionar les administracions públiques. La paràlisi cerebral és un trastorn clínic de les funcions psicomotrius que es tradueix en algun grau de discapacitat. Actualment, a tot l'estat afecta prop de 120.000 persones, les quals no poden controlar total o parcialment els seus moviments. En aquest sentit, després de llegir el manifest, els usuaris de Prodis han ofert un concert de música interpretat amb instruments electrònics sensorials per ells és un dia que el que permet és fer, fer visible, eh, que siguin visibles a la ciutadania, que puguem demostrar a tothom les capacitats que tenen i fer-ho d'aquesta manera com ho acabem de fer amb aquest acte doncs és una manera molt gratificant per ells. El Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral se celebra cada any el primer dimecres del mes d'octubre amb l'objectiu de fer més visible la defensa dels drets i la igualtat d'oportunitats. A nivell de Catalunya, l'Ajuntament de Terrassa i el de Lleida han estat les dues úniques institucions polítiques d'àmbit municipal que s'han adherit a la campanya. Després de 18 anys, l'Assemblea Local de Creu Roja recupera la popular festa de la bandereta. Es tracta d'una collecta per a projectes socials en l'àmbit de la infància. Serà demà al llarg de tot el dia. Els voluntaris de l'entitat recolliran els donatius. Creu Roja Terrassa ha organitzat aquest divendres la festa de la bandereta l'entitat solidària recupera, després de 18 anys, aquesta col·lecta popular que recapta fons per a projectes socials. Arreu de la ciutat i durant tot el dia, persones voluntàries s'encarregaran de recollir donatius. En concret, els diners recollits s'assignaran a projectes destinats a infància en risc d'exclusió social. Es finançaran beques de menjador de secundària, el projecte Èxit Escolar d'Inclusió de Nens i Nenes, així com ajudes a nadons, distribució de material escolar o el projecte de bolquers reutilitzables. Amb iniciatives com aquesta, la Creu Roja segueix enfortint la seva activitat en programes i projectes emmarcats en diversos àmbits, com la lluita contra la pobresa i l'exclusió social, la infància i la gent gran. Durant el 2015, l'ONG ha atès a més de 15.000 persones de Terrassa, el 37% de les quals eren infants, i gairebé la meitat dels destinataris han rebut suport des del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió. L'Atlètic Terrassa vol seguir oferint la seva millor versió a l'Eurohockey League. L'equip de Can Sales disputa la primera ronda de la màxima competició europea de clubs que té lloc a Irlanda. El debut serà dissabte contra el Dinamo Kazan Rus. Diumenge s'enfrontaran al Kelbur escocès. L'Atlètic Terrassa debuta a Europa aquest dissabte a la primera ronda de l'Eurohockey League, que es disputa a la localitat irlandesa de Banbridge. A priori, per història i palmarès, els de Dani Martín surten com a favorits per classificar-se per al cau 16 d'aquesta competició. Els seus rivals són el Dinamo Kazan rus i el Bromac Kelburn escocès. Només el primer passarà a ronda. Els groc i negres, que la temporada passada es van classificar per a la Final Four, arriben en confiança a aquesta cita, després de les dues victòries aconseguides a la Lliga contra el Júnior i el Club de Campo. Tot i això, la prudència també es troba implícita en el vestuari de la plantilla perquè no es torni a repetir l'eliminació de fa dues temporades. En aquella ocasió, a la primera ronda disputada al Pau Negre de Barcelona per només un gol i precisament davant el Kelburn, el conjunt dirigit per Roger Pallarols no es va classificar per al Cao 16 això no pot passar. No això no pot passar, no, no confiar-se. No són ni molt menys els més bons del grup els que ens toquen, però anem allà com si, com si fos els dragons de l'any passat. Bé, bueno, tot afavoreix. Si comences bé, aleshores tens... vas una mica més tranquil al segon, pots anar més amb calma, no has d'anar contra... contra corrent, que diguéssim, i és el que ens va passar una mica fa dos anys, que vam haver d'apretar per classificar-nos i al final bueno, ens vam fer un gol, per un gol no vam entrar, doncs pues això hem d'intentar matar-ho el primer partit ja. Al final tenemos un equipo Kazan que no ha fallado en los últimos años ahí, por lo tanto sigue sí de la liga Russa, pero està ahí todos los años. Yo la verdad que lo que me ha sorprendido ha sido un poco cómo montan los ataques. Si algo tienes que son tremendamente verticales y con cierto criterio, no, no a lo loco. Y eso si no estás organizado te pueden dar un susto. Y si te dan un susto, ya empezamos con las prisas. Y luego los otros, bueno, pues quizás sí que sean en este sentido más novatos, pero también han tenido experiencia. Y luego, bueno, hay un clima, hay unas condiciones, hay unos horarios por la mañana para todos iguales. pero bueno, vamos a ver cómo, cómo se desarrolla todo. Yo creo que jugarse un HL con dos partidos de liga no tiene mucho sentido y sigo sin entender por qué la liga no empieza antes. L'Atlètic debuta dissabte contra el Casant mentre que diumenge vorrà les cares amb els escosesos. Si es classifica, acompanyarà el Club Pegada i el Polo al cau 16. Terrassa Club de Padel amplia la seva oferta de competicions socials. El club posa en marxa una lliga provincial femenina adreçada a dones majors de 16 anys i una altra per a empreses. Tots dos campionats dividits en sis, en sis fases arrencaran el proper 17 d'octubre. Terrassa Club de Padel posa en marxa dues noves lligues de caràcter social a partir del 17 d'octubre. Una d'elles és una provincial femenina adreçada a dones a partir de 16 anys i l'altra és una competició dirigida a treballadors d'empreses, tant assalariats com autònoms i freelance, amb importants en descomptes. Tots dos campionats estan dividits en sis fases al llarg del proper any amb l'objectiu d'ofertar un nou torneig als aficionats d'aquest esport, tant de Terrassa com d'altres punts del Vallès Occidental i de la província de Barcelona. Per què fem la lliga femenina? Doncs perquè a les noies ens agrada molt jugar a pàdel, però sempre ens trobem que juguem sempre amb les mateixes noies, amb les que coneixem, amb les amigues, etc. I el que volem és interactuar una mica amb gent de tot el que seria el Vallès, tot el que seria la província de Barcelona. És una lliga que es fa durant els matins i fins als vespres, podeu escollir l'horari i es fa amb sis fases, com he dit. L'altra lliga, quina és? La lliga d'empreses. La lliga d'empreses la fem per empresaris, tant siguin autònoms com treballadors, i el que volem és que interactuïn les empreses fora del que seria el món empresarial. Terrassa Club de Padel compta amb una aplicació per a mòbil on els jugadors i jugadores que facin la seva inscripció, que té un cost de 25 euros, podran estar al corrent de l'organització d'aquests partits. L'embarca arrenca demà amb l'objectiu de superar les 20.000 tapes. Del 7 al 23 d'octubre, 32 establiments participen en la cinquena edició de la ruta de tapes de la tardor. Ofereixen un tastet i un quinto per dos euros i mig. La temporada gastronòmica arrenca un any més amb l'Embarca't, la ruta de tapes de tardor. 32 establiments del 7 al 23 d'octubre oferiran una tapa que han preparat especialment per aquest concurs i un quinto de cervesa per 2,50 euros. L'embarcat va néixer com una ruta al voltant d'un producte. L'any passat, però, el Gremi d'Hostaleria va decidir que la tapa fos lliure i, segons ha dit el seu president, Lluís Ristul, va ser un encert. Des de l'any passat que vam canviar el format i que el producte és lliure, doncs han fet un salt eh, endavant bastant fort. Esperem que aquest any superà les 20.000 tapes de l'any passat. No crec que arribem a les 102 de la ruta de tapa en tapa, però esperem millorar-ho molt. Les tapes de l'embarca t'aposten pel producte de proximitat i els plats de tardor. Per exemple, calzona amb bolets, ceba caramelitzada i formatge cendrat amb romaní cor de carxofa farcida de bolets i bacó gratinada, porc senglar embolicat de patata a la tempura i cigronet menut amb trifàsic de botifarres. Podrem trobar productes de la cistella terrassa gastronòmica com el cigró menut o la botifarra tarragada. I una cuina, també trobarem una cuina de tardor com coques, torrades i cassoletes, tot plegat en forma de plats tradicionals o plats molt innovadors. A la guia de l'embarcat hi ha detallats tots els establiments que s'han adherit a la campanya. Votant les millors tapes es poden guanyar dinars i sopars a algun d'ells. Comença una nova edició del cicle Terrassa Comissariat. Pedro Torres, un jove d'origen brasiler, ha comissariat un projecte que comprèn un total de cinc exposicions centrades en la fotografia contemporània expressada a través del fotollibre. La primera de les mostres es va inaugurar ahir a la sala Monconill. Arrenca la setena edició del cicle Terrassa Comissariat i ho fa amb la presentació del projecte Look Up at the Sky. La iniciativa impulsada des del 2009 parteix amb l'objectiu de promoure i estimular el comissariat artístic emergent. Un any més, l'Espai 2 de la Sala Montconill obre les portes a nous formats dins l'àmbit de les pràctiques artístiques actuals. En aquest cas, el projecte seleccionat ha estat el del jove comissari d'origen brasiler, Pedro Torres. Luca up at the sky, que vol dir mira cap al cel, comprèn un total de cinc exposicions centrades en la fotografia contemporània expressada a través del fotollibre. A part de l'art la, contemporani que se desenvolupa en instal·lacions, en vídeos, en multitud de formats, yo o sea personalmente me interesa también añadir el fotolibro como uno de estos medios más no es como es una obra más aunque sea un múltiple pero es una obra más donde el artista donde el fotógrafo donde el, el, el que propone el contenido tiene que pensar una serie de estrategias y todas ellas vinculadas a la imagen La primera de les mostres es titula Cosmologies i tracta sobre l'estudi de l'univers. S'inaugura de forma oficial aquest dijous i es podrà visitar fins al 27 de novembre, abans de donar pas a la segona exhibició, anomenada Geografies, i en la que es podrà contemplar, entre d'altres, l'obra del fotògraf terrassenc Miquel Llong. El cicle finalitzarà el juliol del 2017, amb un període aproximat de set setmanes per a cada una de les cinc exposicions. En total es mostraran més de 20 projectes fotogràfics de recent creació de la mà d'artistes nacionals i internacionals. El Museu de Terrassa s'ha integrat en la plataforma digital Visit Museum. Els usuaris trobaran recorreguts per les sales o descripcions dels objectes destacats de cadascuna de les seccions. L'aplicació està disponible per a dispositius mòbils. El Museu de Terrassa s'ha integrat a la nova plataforma per a dispositius mòbils Visit Museum, que vol ser una eina per al turista interessat en la cultura i el patrimoni. L'aplicació mostra en diferents idiomes els atractius dels equipaments culturals. El museu ha integrat les seves cinc seccions, el Castell Cartoixa, la Casa Alegre de Sagrera, la Seu d'Egra, la Torre del Palau i el Centre d'Interpretació de la Vila Medieval de Terrassa i el Claustre del Convent de Sant Francesc. En el cas del Castell Cartoixa i la Casa Alegre, els usuaris trobaran els diferents àmbits o una proposta de recorregut per les sales o espais. A més, també es presenten objectes destacats de cadascuna de les seccions del museu. Visit Museum és una eina que ofereix una breu presentació de l'equipament i de les seves seccions, un recorregut pels principals àmbits i una mirada detallada a alguns dels objectes més destacats. També presenta les dades pràctiques per la visita i els enllaços per saber-ne més o poder compartir l'experiència a les xarxes socials. L'aplicació, que es pot trobar en català, castellà, occità, aranès, anglès i francès, localitza el museu més proper i permet descarregar el contingut del dispositiu mòbil, seleccionar l'idioma o escanejar codis QRs. Actualment, aquesta eina disposa d'informació sobre 156 museus i més de 1.300 objectes. La plataforma es pot utilitzar des de dispositius mòbils i és accessible de manera gratuïta des de Google Play. L'actuació dels minyons de Terrassa a les festes de la Mercè s'ha fet famosa per haver-hi descarregat el primer castell de Déu mai vist a Barcelona però hi ha un fet que encara els ha donat més ressò. Una fotografia que s'ha fet viral a les xarxes. L'autora és Mireia Comas i capta el moment en què dos dels minyons es fan un petó just quan acaben de descarregar el castell. Fruit de la casualitat, de l'atzar, de la bona visió de la fotògrafa, el cas és que aquesta imatge en blanc i negre ha arribat a tots els racons i ha generat un inesperat debat sobre els dos nois que, amb l'eufòria del moment, celebren amb aquest gest la fita aconseguida. Comas és membre de la colla des de ben jove i acaba de publicar el llibre de fotografies de castells. Els castells no són de princeses. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat al web terrassa digital.cat, als butlletins de la ràdio municipal, en properes edicions d'aquest informatiu o al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia. Bona nit i fins demà.